Pues hola a todos, seguimos en campaña y hemos hecho la gran fiesta del Parc Fluvial del Besòs. El día nos ha respetado, pero empieza a llover, así que os quiero recoger las medidas que vamos a llevar a cabo en Santa Coloma de Gramenet para luchar contra el cambio climático. Per tant, avui és el dia dedicat a la lluita contra el canvi climàtic. Continuarem treballant per tenir espais cada cop més sostenibles, promovent l'ús de la bicicleta i dels transports no contaminants. Anirem fent tot el canvi i renovant totes les faroles que tenim a la nostra ciutat que fan la il·luminació per LEDs, per tal que sigui més sostenible. Reduirem la contaminació de l'aire, la contaminació ambiental i la contaminació vinculada als sorolls, perquè volem una ciutat pacificada, on la gent faci vida al carrer, on la gent disfruti del carrer, però que aquesta ciutat també estigui molt pensada pels vianants. Començarem a posar iniciatives en marxa relacionades amb els barris de vianants per poder gaudir d'un bon oci en els nostres carrers, amb les places públiques, amb els nens i les nenes, amb els avis i les àvies. Sabem que tothom té vehicle privat i que tenim vehicle, però és important que puguem combinar l'ús del vehicle amb l'espai públic renovat i condicionat per atendre la nostra ciutadania, perquè sabem que la majoria de morts que es produeixen per malalties cardiorrespiratòries tenen a veure amb la contaminació i amb l'emissió de CO2. I això ho hem de canviar, i tots i totes hi som responsables. Continuarem treballant promovent iniciatives que ens permetin precisament ser una ciutat sostenible i innovadora. Amb l'aigua termal crearem una xarxa geotèrmica de calor que ens permetrà aprofitar aquestes aigües per tenir els nostres poliesportius, escoles i equipaments públics utilitzant aquesta aigua. I això ens permetrà ser molt més ecològics i reduir la factura, en aquest cas, de manteniment de l'escalfor en els nostres espais públics. Continuarem treballant perquè els nostres edificis siguin cada cop més eficients des del punt de vista energètic. I crearem també nous punts de recàrrec per a aquells i aquelles que us heu comprat vehicles elèctrics. Una assignatura pendent que té la nostra ciutat i en la qual hem d'esmerçar molts esforços ciutadans. És el tema del reciclatge de residus. Generem pocs residus, però els residus que generem no els reciclem prou. Per tant, continuarem amb les campanyes de caràcter mediambiental informant la nostra ciutadania de la importància de fer-ho bé, perquè si no serem una ciutat multada precisament per no complir amb els criteris mediambientals vinculats al reciclatge de residus. En aquest mandat hem posat en marxa moltíssimes iniciatives. Com a homes i dones socialistes, ens sentim molt orgullosos de la recuperació d'aquest espai verd del Parc Fluvial del Besòs, que és una infraestructura verda de la nostra ciutat, molt visitada, així com la Serralada de Marina. Continuem plegats millorant la nostra ciutat, recuperant la seva biodiversitat i fent de Santa Coloma una ciutat on tothom es pugui sentir còmode, confortable i, sobretot, que tinguem un compromís cada dia més ferm amb el medi ambient. A Santa Coloma, yo te cielo.